patir, no sortirem, eh? Bueno, el primer desig del recorregut ja s'ha portat a terme. Estem a lo que en el seu moment es denominava Lomas Coloradas, que és l'enclave militar on la famosa història de l'último preso de Cabriza es va portar a terme. En fi, se m'ha posat la pell de gallina, no sé si de l'emoció o del fred que fa aquí dalt, però bueno, molt bé. Aquesta, com veureu, és una porteta, no sé si és la mateixa perquè no recordo ben bé, però pot ser la porteta on vam entrar aquell pobre desgraciat i bona persona que suposo que serà, que era el testimoni i objector de consciència que vam portant aquí. Això, lògicament, ha canviat, no hi havia res del que es veu ara en aquests moments, que hi ha moltes cases, però continua sent un enclave militar que està, suposo que en període de decadència. Suposo que de baixada veurem el barri, aquí baix hi ha un barri de mala vida, de prostitució, que continua sent el mateix lloc per on vam passar caminant, les senyores de la vida xiulant-se, i en fi, una miqueta el conte aquest, que per mi va ser una mica mític, hem rigut molt amb aquesta història, i això és el començament del viatge. Espero que en el Sàhara anem retrobant enclaves i ens ho podem passar d'allò més bé com fins a dia d'avui. El Pere també, tu també vas estar aquí, no? Sí, jo vaig estar aquí una setmana després d'estar a l'hospital militar, que esperava el Guille Clavijo, estàvem aquí darrere la caserna aquesta d'allí. El famós Clavijo, eh? Exacte, el famós Clavijo, el trasto aquell, que a més aprofitàvem per vestir-nos de paisà, escapar-nos per darrere i passar el dia a les Palmes. Tot això no hi havia absolutament res. Era tot vermell, tot pelat, només hi havia la caserna aquí dalt i res més. A més es veien les Palmes, que ara suposo que no es deuen veure per aquestes construccions. Sí, sí. Desayuno y merienda, es un colacao, desayuno y merienda. Se merece un aplauso, ¿eh? De belleza sin par, son nuestras islas Canarias que hacen despierta. Jardín, bello jardín, ideal siempre en flor, son tus mujeres las rosas, luz del cielo y del amor. El corazón de los montes y el murmullo de la brisa. El corazón de los montes
Good.